Amb motiu de les obres que havien de fer a casa, el Jordi Arnau i la seva família van decidir estudiar quin tipus d'aigües podrien ser aptes per al reaprofitament en funció de les olors o la brutícia que acumulen. Van observar que l'aigua de la dutxa era la més neta en comparació amb l'aigua que surt de la rentadora o del rentaplats. A partir d'aquí van dissenyar un sistema per aprofitar tota aquesta aigua. En concret, el Jordi Arnau detalla que tenen 4 dipòsits amb una capacitat de prop d'un miler de litres cadascun. Tota l'aigua de la dutxa va parar a un primer dipòsit i tot seguit es filtra cap a un segon dipòsit en què l'aigua ja hi arriba ben neta. Aquesta aigua la fan servir principalment per regar les plantes. Al tercer dipòsit hi aboquen aigua neta que agafen del segon dipòsit i afegeixen clor. Aquesta aigua la fan servir per omplir el dipòsit del vàter i també per netejar. Finalment, el sistema compta amb un quart dipòsit, que és on hi van acumulant l'aigua que no fan servir. El sistema és molt senzill. Agafem l'aigua de la dutxa i la portem en un dipòsit. Llavors, aquest dipòsit va tota l'aigua de la dutxa, independentment de les dutxes que hi haguin. Si n'hi ha 3, doncs 3 dutxes a un sol dipòsit. Després d'aquest dipòsit passa a un segon dipòsit que està sota, que l'aigua baixa per gravetat, i del primer dipòsit que està dalt al segon dipòsit hi fiquem un filtre, que aquest filtre el que fa és agafar les partícules que hi puguin haver. Per exemple, si hi ha algun cabell que hi pugui haver per allà desperdigat de la dutxa, doncs te l'agafa aquest filtre. Si tu venies molt brut de treballar o del que fos, doncs aquest filtre t'agafa tota la brutícia de l'aigua i et deixa una aigua completament neta al dipòsit de sota. Per tant, què passa? Que ara tenim una aigua que tens en el dipòsit de sota, que en principi no hi ha gaire sabó, perquè el sabó sempre es queda flotant en el dipòsit de dalt, per tant mai l'acabes de buidar, i llavors des de baix tens una aigua que, com que està bastant neta, la pots fer servir per regar o per netejar o per el que vulguis. Des que tenen aquest sistema en marxa, la família Arnau estalvia aigua per als sanitaris, per fregar o també per regar, però encara n'hi sobra. Segons calcula, uns 1.000 litres a la setmana. Per això l'han ofert a l'Ajuntament d'Artés de forma gratuïta. Jo tinc un excedent de 1.000 litros setmanals, més o menys són 1.000 litros, i jo el que vull és que l'Ajuntament o alguna administració pública que els agafi i els pugui fer servir per alguna altra cosa, abans d'agafar aigua potable, aigua de boca. Doncs agafes aigua d'aquest tipus i la fas servir per netejar els carrers o per regar els arbres o per lo que sigui. Amb tot aquest veí lamenta que s'ha sentit molt abandonat per part de l'administració local i lamenta que hagi de llançar una aigua que podria servir per netejar els carrers del nucli antic del municipi. És una aigua que aquest veí vol donar de forma gratuïta. De fet, és conscient que hi ha molts problemes burocràtics, però vol que l'Ajuntament li doni una resposta. Aquest veí opina que si tothom reaprofités l'aigua es podria tenir el poble molt més net. Que és l'excedent que estem parlant, que nosaltres el que vam pensar al principi era de llançar-ho perquè no ens feia falta, però a l'època que estem i veient com estan els pantans, que tot dona pena, vam pensar que l'opció seria intentar donar aquesta aigua a l'administració pública, a l'Ajuntament, en aquest cas, per poder netejar els carrers, que aquí en el casc antic on estem nosaltres, la veritat és que hi ha molts llocs que dona bastanta vergonya lo deixat que estan els carrers, pixats de gos, pudors, temes de salut pública, que jo crec que és una mala imatge pel poble. Per la seva banda, des de l'Ajuntament d'Artés asseguren que estan estudiant la viabilitat d'aquesta proposta, però asseguren que no és un tema fàcil, ja que s'ha de poder garantir la seguretat d'aquesta aigua.